Les que nosaltres avui hem repartit són 4 o 5.000 banderes independentistes. Tot i això el que hem fet és una crida a la gent perquè surti de casa amb l'estelada, amb la pròpia estelada, i que des de tot el perímetre al voltant de la Sagrada Família ensenyi el símbol de l'estelada que representa aquest desig de lluita per la llibertat i aquest combatre l'intent d'espanyolitzar la visita del papa. El que esperem justament del papa, perquè ho ha fet en altres països i forma part del seu ADN, és aquesta funció de mediació per poder intervenir també des de la seva dimensió cívico-política en el conflicte que tenim sense resoldre entre Catalunya i l'estat espanyol. Aquesta carta, a part del Vaticà, l'hauríem d'haver arribat al cardenal Omella, perquè és l'únic que ha parlat més castellà que el papa, que ha sigut el que ha parlat més català durant tot el que ha estat aquí a Catalunya. Per tant, el que nosaltres demanem és que, precisament, el catalanisme cristià que tant ha representat aquesta terra tingui un paper importantíssim. Per tant, ens hagués agradat que en un moment tan important el papa hagués rebut no amb els forces de cossos de seguretat de l'exèrcit espanyol, com vam veure a l'arribada a l'aeroport del Prat, sinó precisament amb el català i no atendre'l en castellà, tal com va fer també el president de la Generalitat. És molt trist que després de tants anys d'explicar del dret i del revés que som catalans, que això és Catalunya, que Barcelona és la capital de Catalunya, que la Sagrada Família és l'església que hem construït entre tots, posant els esforços i els recursos per poder-la fer, encara avui estiguem pidolant i demanant, per favor, unes engrunes, unes engronetes de català. Ens conformem a que ens diguin bon dia en català. Ja estem contents. I si ens diuen adeu, ho aplaudim perquè som feliços, perquè s'han dignat parlar una miqueta de català. Quan el que hauríem de fer és estar exigint el 100% de català. És la nostra llengua, és la nostra terra, és la nostra església.